presentem aquest nou programa d'ajuts municipals adreçats a famílies amb infants de 3 a 17 anys. Un plantejament que fem des d'aquesta Vic Ciutat Cuidadora, no? Que vol cuidar i atendre totes les persones des que som petits fins que ens morim. I aquest plantejament d'ajuts és un plantejament d'un sol ajut anual, una sola convocatòria, amb què les famílies s'hi podran acollir. L'ajut s'anticiparà, és a dir, que les famílies podran rebre els diners quan facin la sol·licitud i se'ls hi atorgui, i ho podran destinar-ho a allò que elles considerin que és més necessari. Per tant, fem un exercici de confiança cap als nostres veïns i veïnes que puguin gestionar els ajuts amb activitats educatives, escolars, esportives pels seus infants, per treballar per aquesta ciutat més inclusiva, amb aquesta igualtat d'oportunitats per tots els nostres infants i joves. Destinem una partida molt important a l'Ajuntament de 400.000 euros per poder-ho fer, i la tramitació també hem fet un pas de gegant, no?, en quant a la tramitació, perquè serà una tramitació molt senzilla en què la gent no ens haurà de portar documentació ni res, sinó que serà l'administració la que farà tot l'exercici de poder tramitar l'ajut.